Bé, quin vi més bo, vi que ve de gust, més bo i el vull d'aquí. Vull vi d'aquest racó que m'agrada i endavant. Vull vi del meu petit món, descobrim el que ens agrada. Molt bona tarda, estem a la mostra gastronòmica, a la Fira del Most, d'aquí de Begues, i us presentem dintre la nostra mostra gastronòmica. Farem una mica d'espectacle a l'hora de fer, com podeu comprovar que tenim una petita cuina muntada aquí, una fideuà, i després també amb tapa freda tenim una esqueixada de bacallà amb un format molt curiós que és aconsellable veure-ho. Bueno, és perquè ens donem a conèixer la nostra gastronomia i sempre hem de donar suport a l'Ajuntament de Begues i donar vida a aquest poble. I com més serem, més riurem. Som al Pic and Beer i bueno, avui fem un pinxo de ternera en adobo i un pinxo de xistorra amb pa de pagès torrat i bueno, espero que agradi a la gent. Home, és una manera de fer-te conèixer i o sigui, que, home, amb aquestes coses has de participar. Són activitats que organitza l'Ajuntament i és, el propi és participar. Nosaltres som un restaurant de fa poquet, que hem obert, bueno, és un bar, cafeteria, que vam obrir el mes de febrer. I bueno, actualment hem fet per la fira de mostra gastronòmica dues tapes que representen una mica el que fem allà a la cafeteria. Una seria una torrada amb botifarró i ceba caramelitzada i l'altra és un timbal de verdures amb formatge fos i un ou. Aquí al poble som molt poquets els que estem treballant i fer una fira d'aquestes el que suposa és que tu puguis presentar amb el públic del poble coses que normalment no hi han. Nosaltres som una pastisseria d'aquí al poble, que es diu Pastisseria Marcel, i el que portem és un xocolata desfet amb nata i croissanets. És un suís típic i tòpic. Nosaltres estem a les rodalies del poble, diguem, a la perifèria, que es diu. Llavors ens interessa molt estar aquí al mig, que la gent et va conèixer i et va, bueno, una mica et dones a conèixer. I per altra part també, bueno, noten el producte i, bueno, i a més fas que el poble sigui viu, no? Que no marxi, que normalment el dissabte la gent marxa cap a les grans superfícies i tot això, no? I crec que és bo estar aquí un dissabte. Som el restaurant Arrels de Begues, que hem obert fa poc, i aquest és el primer any que ens han convidat a la Fira del Most i a la mostra gastronòmica, i hem decidit fer una selecció de montaditos. Tenim uns de surimi amb gula, uns de codonya amb formatge blau, uns altres de cremós d'aguacate amb pollastre, ceba caramelitzada amb formatge, botifarra negra amb ceba, sobrassada amb ou de guatlla i mel, i bueno, esperem que la gent s'ho passi bé i surtin a gaudir de la tarda. Primer perquè la gent ens conegui i després per oferir també el nostre menjar que fem i que puguin tastar-lo i després, pues, si els agrada, que puguin tornar al restaurant i provar la nostra cuina. Soc en Xavi del Celler Montal de Sadurní, d'aquí de Begues, i bé, oferim els nostres vins i caves, que són de producció pròpia. És una finca molt antiga, una masia del segle XV, i estem elaborant caves, doncs, com s'havia fet aquí, doncs, de tota la vida. I bàsicament, doncs, estem aquí avui presentant un vi blanc, un vi negre i un cava. Tenim una ermita, l'ermita de Santa Eulàlia, i allà doncs, cada any es celebrava una missa per donar gràcies a, doncs, per la collita que havíem tingut aquell any. I de mica en mica, doncs, la cosa ha anat creixent i ara, doncs, ja se celebra la mostra gastronòmica que veieu aquí, la missa també, i bueno, tota una sèrie de coses per donar a conèixer el cultiu de la vinya que hi ha hagut sempre aquí al poble de Begues. Tots els vins són interessants i sobretot aquestes bodegues més petites, que som les grans desconegudes, el que interessa és deixar-nos provar, deixar-nos conèixer, perquè fem uns productes lo suficientment bons com perquè la gent digui, ostres, he tastat aquest producte, perquè agafar-lo per agafar-lo, si no es coneix, costa molt que l'agafin. Llavors, doncs, a través d'aquestes fires, com la de Begues, com la de Sitges, com la de moltes, llavors ens va molt bé perquè introduïm molt bé el producte i la gent llavors ho coneix i repeteix. És una tradició que l'hem de preservar i des de fa molts anys, doncs, a Begues, doncs, no l'hem perdut ni un sol dia. I alhora, doncs, crec que ja farà 8 anys que estem mantenint aquesta tradició, però amb l'esperit de promocionar-se, de créixer i d'oferir el que som, no? La nostra identitat, doncs, tot i que l'agricultura no és el mateix en aquests moments que fa molts anys,